descobrir. Viatjar és una manera d'aprendre noves experiències i de cada experiència aprenem una cosa nova. Viure, conèixer i descobrir. Per mi viatjar és apreciar el que tinc, poder menjar la meva mare i aprendre coses noves i disfrutar de cada moment. Per mi viatjar és conèixer nous continents i nous països i bueno, doncs, si pot ser amb els amics doncs, també conèixer-los una mica millor. Sí. Conèixer nous llocs. Viatjar és conèixer nous països i menjar sobretot. Cultura. Viatjar per mi és conèixer noves cultures. Conèixer gent nova, sobretot, parlar idiomes que no en tens ni puta idea, com alemany. Conèixer gent. No anar al col·le. Per mi viatjar és disfrutar i passar-ho bé amb els amics. Doncs és passar-ho bé amb els amics. Disfrutar del moment, que és una cosa interessant. Diversió, cansanci, Postureo. Són dues paraules. Experiències. Formar-te com a persona. Obrir la ment. Aprendre. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Viatjar és viure, és experimentar, és... No sé què és, tia.